Benvinguts en el canal. Avui prepararé un coca de jugo verd i sardines. Els ingredients que necessitarem són un bon grapat de jugo verd, 6 cebes tendres o 10 greix, oli 2 alls, 420 grams de farina aproximadament, però realment és el que se begui, 16 sardines i sal. Les sardines les prepararem al vespre anterior, les posarem dins oli i afegirem els 2 alls tallats en trossos petits i les deixarem remorar tot el vespre. Començarem tallant el jugo verd en trossos ben petits. Com podeu veure, n'hi ha d'haver bastant, perquè és l'ingredient principal de la coca. Les cebes tendres o els greix, depenent del que hàgiu utilitzat, també les trossejarem en trossos petits i els anirem afegint al bol amb el jugo verd. Començarem a utilitzar el preparat de sardines. Primer prepararem el motlo amb un poquet d'oli. Després afegirem un poquet de sal i restant a les verdures. I finalment colarem totes les sardines perquè acabin de perdre sol i que queda. Escampam sol i ben escampat per el motlo i començam a trempar les verdures. Anem remenant i si veiem que ens falta una mica d'oli el podem utilitzar des que hem colat les sardines. I posam la sal que vulguem. I ja estaria. És hora de fer la pasta. La farem afegint dins una tassa o un tassó tot sol i que ens queda d'haver colat les sardines i, si no arriba a mitja tassa, hi afegirem una mica més d'oli de girassol. Posant la farina, una vegada més repeteix que posa 420 grams de farina perquè és el que jo vaig utilitzar, però realment és la farina que es begui. I finalment hi afegim un tassó o una tassa i mitja d'aigua. Si és necessari, podem afegir una mica més de farina. Estenem la pasta en el motlo. Hi posant la mescla de verdures. I per acabar, les sardines. I aquí tenim la nostra coca per menjar freda, per menjar abans d'un àpat, per menjar a mitja tarda, el que més ens faci ganes.